Benvinguts al sorteig de la Lliga Catalana Individual. Avui és 23 de desembre, són gairebé les 8 del vespre i fem el sorteig amb la col·laboració, com sempre, dels sortejos online del Jona. Bona tarda, Jona. Bona tarda, Tito. La Lliga Catalana Individual és la competició que es juga des de casa, principalment en línia. Compta amb la col·laboració un any més de Ripa d'Arts, que un cop finalitzi la tercera fase aportarà 2 vals de regals pels 2 guanyadors de l'Open final. La competició s'hi han inscrit un total de 16 esportistes, 4 esportistes per part del Club d'Arts Terrassa, 4 esportistes més del Cossetans Club d'Arts, 2 esportistes de l'Esplugues i els clubs que han portat un esportista és l'Olot, el Pintonyo, la Xarxa, el CETSAP i el Baix Camp. I, a més, també hi ha un esportista independent. Pel que fa a la Lliga, com hem comentat, es juga en 3 fases. 2 fases són en línia i una és en presencial. La fase 1 és una primera fase en format round robin, tots contra tots. Els grups estaran compostos per 8 esportistes, ja que hi ha 16 inscrits, i aquesta fase definirà els esportistes que es classificaran per al Catalunya Open i els Campionats de Catalunya. És a dir, els 4 primers esportistes de cada grup quedaran classificats pel Catalunya Open i els 4 segons, els 4 últims de cada grup, quedaran classificats pels Campionats de Catalunya. És a dir, tindran beca per participar en una d'aquestes 2 competicions. La fase 2 serà en format round robin, amb un quadrat final, on es classificaran tots els esportistes de cada grup. Els esportistes després quedaran emparellats a la fase 3, en un quadrant, que farem un round robin presencial, i després un cau directe després d'haver fet el round robin que vam fer aquest any passat. El quadrant quedarà definit segons la posició de la classificació de la segona fase. Per tant, si són 8 esportistes, hi haurà 2 grups de 4. Amb un hi haurà l'esportista que quedi primer, en 8è, quart i 5è lloc, i a l'altre grup, el que quedi segon, 7è, tercer i 6è. Aquesta jornada es fixarà un cop comencem la competició d'ara i intentarem abans del gener poder tenir fixada aquesta data. Per tant, abans de finalitzar la primera fase, ja tindríem la data de l'Open final de la fase final. La competició es jugarà de dilluns a diumenge. Nosaltres fixarem la data del partit en un diumenge a les 5 i tindreu del dilluns anterior fins a aquell diumenge per posar-vos d'acord amb el vostre rival per jugar. Recordar-vos, sou vosaltres els que esteu contactant amb el vostre company o el vostre rival. No espereu que el rival es posi en contacte amb vosaltres per fixar la data del partit. Per tant, agraïm que no us deixeu aparcar del tema i que sigueu vosaltres mateixos els que us poseu en contacte. En cas que cap dels 2 esportistes es posi d'acord i es posin en contacte amb ells, que jugui com a visitant, serà el guanyador. I el que està fixat al calendari local serà el perdedor. Per altra banda, comentar el format de joc. El format de joc es jugarà a 10 jocs, com l'any passat, el 501 sortida oberta acabat amb doble o doble diana. Es pot empatar a 5 o bé es pot guanyar el partit el primer que aconsegueixi guanyar 6 jocs. Per tant, el primer que guanya 6 jocs guanya el partit o bé es pot acabar amb empat a 5. Podeu trobar el reglament de la competició, el menú de competicions, Lliga Catalana, a l'apartat de Lliga Catalana és on publicarem la informació referent a la Lliga Catalana Individual. La competició es gestionarà a través del NACA. Dins d'aquest reglament que hem comentat que està a la web, hi ha un petit hi ha el reglament, després tenim un protocol de joc que s'ha de fer servir el sistema per jugar. Per tant, tindrem 15 dies per jugar aquesta primera jornada, per tant, tindreu uns dies de marxa per poder practicar i quedar entre vosaltres amb un grup de WhatsApp que tindrem poder testejar aquest sistema per provar-lo. Els partits de la Lliga es poden ajornar, flexibles amb això, però, com sempre, recomanem que els partits s'avancen. Tant agraïm que heu d'avançar tots aquells partits que preveieu que no podeu jugar en la data que estigui establerta pel calendari. Tanmateix, els esportistes
2 partits endarrerits. Al tercer partit que quedi endarrerit que no es jugui, automàticament es desqualificarà l'esportista i, no sé que sigui de força de causa major justificada, aquest esportista quedarà eliminat automàticament de la competició. Per tant, demanem que sigueu rigorosos i que compliu amb el reglament. Sense més preàmbul, saludem de nou el Jona i iniciarem el sorteig. Jona, bona tarda. Bona tarda, Rico. Fem un primer sorteig dels esportistes. En aquest grup, amb aquest sorteig estan quedant els esportistes repartits en 2 grups. Aquest és el primer sorteig que eliminarem, el segon també l'eliminarem i el tercer serà el definitiu, com sempre hem fet amb aquests sortejos. Aquest és el segon sorteig i anem pel tercer i definitiu. Aquest és el tercer i definitiu sorteig. Per tant, doncs, així hem quedat amb aquests esportistes. Nosaltres farem el calendari d'una manera molt simple i molt senzilla. El primer esportista jugarà contra el segon, el tercer contra el quart, el cinquè contra el sisè i el setè contra el vuitè, en cada un dels grups. A partir d'aquí, automàticament es generarà el calendari de totes les jornades. Per tant, doncs, les properes hores, veu-vos una mica de marxa, mirarem de penjar el calendari de tenir un estudi publicat a la pàgina i en format del grup de WhatsApp on us informem de totes aquestes competicions i de tot el que fa veure en aquestes competicions. Aprofitar, ja que estem a les portes de les festes de Nadal, desitjar-vos bon Nadal i bon any nou. Felicitar també al Jona per la seva que tinc enguany. Muchas gracias. Agrair-vos a tots la participació. Esperem que compliu el reglament i que compliu amb les jornades de partits. Podeu avançar tots els partits que facin falta sempre que sigui necessari, ja que més val avançar els partits que enjornar-los i atrasar-los. Moltes gràcies, moltes trobes i a gaudir de la competició.